tumba eso. Venga, ¿no? Parece muy bien porque puede enseñarnos a todos cómo eran estos inventos, para qué servían. Doncs crec que és molt bona idea. I a més perquè cada any la Fira Modernista té més coses, això està molt bé. Hi ha moltes curiositats i moltes maneres d'aprendre coses. Para que salte con nuestro rollo de dedos y le da atrás. Y entonces tenemos un animalito que está con... ¡Ah! ¡Uy!